Per què cal aquesta llei? Doncs és molt senzill. Per corregir una anomalia i per acabar amb el greuge comparatiu que pateix el tercer sector social català. Les entitats socials hem ajudat a construir l'estat del benestar. Les entitats hem demostrat que som capaces de donar resposta a les emergències socials, però també als reptes socials actuals i de futur. Les entitats socials són mur de contenció de les conseqüències de la pobresa, l'exclusió i les desigualtats. I les entitats socials som sinònim d'empoderament i autonomia per a les persones. Per tant, no barregin aquesta proposició de llei en l'avantprojecte d'instruments, ja tindrem temps de parlar-ne, suposo, i el que no pot passar és que una norma inexistent, una norma que encara no sabem quina serà la seva evolució i, sobretot, que no té eficàcia jurídica, pugui afectar el contingut d'una norma sobre la qual totes les compareixences anteriorment ja han estat d'acord en què s'ha d'aprovar. I una cosa és l'harmonització d'un possible triple marc legislatiu i altra molt diferent és qüestionar la llei del tercer sector per una situació potencial, per una situació possible, per una situació per si de cas. Si us plau, no legislin ad cautelam. Perquè fa a les persones treballadores, voldríem deixar clara una idea, una qüestió. Després dels col·lectius que tenem, les persones treballadores són el més important per a nosaltres. L'article 19 de la proposició reflecteix el nostre compromís en la millora de l'ocupació. D'una banda, amb el compliment inequívoc i transparent de totes les obligacions en matèria laboral i d'altra, com no pot ser d'una altra manera, incloure a la proposició de llei l'equiparació salarial i de condicions de treball de les persones professionals del tercer sector a la funció pública. Nosaltres també fem nostre el lema igual feina, igual salari. Us fem un prec. Us demanem que s'aprovi en aquesta legislatura perquè el tercer sector social és imprescindible i essencial. A Catalunya hi ha 3.000 entitats socials que atenen a 1.900.000 persones en situació de risc d'exclusió social, 100.000 professionals, 370.000 persones voluntàries que mereixen un reconeixement legal. El tercer sector social és determinant de la defensa de garantia de drets, però també en la construcció i enfocament del teixit social.